Bona tarda, un dia més, aquí a la Furgo, avui en un emplaçament que em fa moltíssima il·lusió, com és la gespa del nou estadi Costa Daurada del Club Gimnàstic de Tarragona, per parlar d'un tema que encara em fa més il·lusió, com és la inauguració de la Lliga Genuín Santander 2023-2024. Per parlar-ne som amb el Rafel Magrinyà, que és l'entrenador de l'equip nàstic Genuín. Bona tarda, Rafel. Bona tarda. I primer, per posar-nos una mica en context, no sé si ens pots explicar exactament de què tracta aquest projecte Genuín i sobretot que el nàstic n'és pioner. Doncs mira, la Lliga Genuín és la primera lliga a nivell europeu de persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest any hi participen 46 equips i en som pioners, doncs, perquè els pioners van ser l'Àlvaro i el Rubén, que van ser les persones que la Conxita Esteve va veure aquí al nou estadi i va dir: ostres, m'agradaria que aquests nois que tenen tanta passió pel futbol poguessin jugar a futbol. Ho va parlar amb el club, amb el Lluís Fàbregas, amb el president, amb el Consell d'Administració, i van anar a parlar amb la Liga, i la Liga, encantada, va dir que era un projecte que li encaixava al 200%, i poquet a poquet hem anat creixent i aquí estem. Perquè parlem de que hem passat d'una iniciativa que sorgeix al nàstic, però fins a 44 equips participaran d'aquesta inauguració. Des del punt de vista de ser-hi des del minut 1, què significa això per tu i què significa per l'equip també? Bueno, per nosaltres és molt maco poder participar en un projecte que fa feliç a tanta gent i que veus que ha arribat a tot el territori, no? I pel club, doncs, un orgull molt gran, la ciutat, tot plegat, que siguem al punt d'inici, que tothom quan arriba aquí recorda, doncs, aquells primers passets que es van anar fent, i veure que tothom ha anat sumant-s'hi, doncs, és extraordinari. El Club Gimnàstic de Tarragona es relaciona totalment amb el Genuín? Sí, el 200%. De fet, el gimnàstic és el Genuín i el Genuín és el gimnàstic. No, no hi ha una cosa que es pugui separar de l'altra. Anem de la mà, ho portem a la sang i per sempre. I si parlem de la inauguració com a tal, què passarà exactament aquí a la gespa? Com serà tot? Quina participació tindran els equips? Mira, desfilarem gairebé 1.000 persones entre 16 convocats que porta cadascun dels equips, més els 4 membres dels acompanyants, del cos tècnic, i anirem sentint els nostres himnes, anirem desfilant, saludant els aficionats, a les famílies, a tothom que forma part d'aquesta gran competició, i poca cosa més. Sí, suposo que hi haurà moltes sorpreses, però això ja no depèn de mi. Si no m'equivoco, és la 6ª edició d'aquesta Lliga Genuín Santander, i és també la 6ª vegada que s'inaugura aquí a Tarragona. Què significa per un club com el Nàstic que la Lliga aposti 6 vegades per fer-ho aquí? Bé, doncs implica que la Lliga ha sigut molt honrada també amb nosaltres, que ens ha fet anfitrions sempre, i que ja des de, crec que la 2ª edició, el president de la Liga va dir que considerava que era just que el gimnàstic, com a promotor de la competició, inaugurés sempre la competició. Nosaltres ens esforcem molt com a club, la Vito, a través de tot el tema del voluntariat grana, amb els més de 350 voluntaris que ens ajuden i que fan que això sigui possible. Doncs, clar, què més puc dir? La inauguració de la Lliga serà aquí, al nou estadi Costa Daurada, però la primera jornada ens traslladarem fins a Salou. Com funciona la Lliga, com funcionen les jornades? Perquè, si no m'equivoco, va rotant per tot l'estat. Sí, mira, evidentment es necessiten molt camps simultanis per poder jugar. Llavors, el complex esportiu de futbol de Salou és ideal per poder desenvolupar això. Si no recordo malament, aquest any crec que hi haurà 7 camps simultanis jugant. I el que s'ha fet és un sorteig perquè es divideix tots els participants en dos grups, aproximadament d'uns 23, un de 24, suposo que l'altre de 22, val? I anem jugant gairebé tots contra tots en funció de torneig, com si fos un torneig de Setmana Santa, de Nadal o d'estiu, i anem rotant una mica de jugar tots contra tots. Sempre hi ha equips contra els que no pots jugar, però l'any següent, doncs, hi ha opcions de que puguis jugar contra els altres companys que tenen equip. I a nivell d'organització dels equips, com funciona, no? Quin és el teu paper a l'hora de tenir persones amb capacitats diverses i amb diferents discapacitats dins del mateix equip?
Bé. Bàsicament intentes calmar-los si en algun moment es posen nerviosos, però molt poques vegades és això, i que procurin disfrutar de l'ambient i de l'activitat física que fem junts, del partit, i acompanyar-los, bàsicament, donar-los confiança. És precisament gaudir el que es pretén amb tota aquesta lliga, Genuïn, que persones amb diversitats, capacitats diverses, diversitat funcional, també puguin gaudir de l'esport i el puguin doncs, jugar i participar-hi. Sí, es tracta bàsicament això, de que tots som iguals, tots som diferents, cada persona és un món, com diu una mica la dita, i es tracta doncs això, de que dintre de les nostres diferències puguem disfrutar del dia a dia, de l'activitat, de conèixer persones, de gaudir amb elles, de competir amb elles i també de disfrutar junts, que és del que es tracta. I de cara al futur, té sostre la Lliga Genuïn? On podem arribar? Pues la veritat que no ho sé, no em pensava pas que poguéssim fer tot el que hem fet. La veritat, com he dit abans, participar-hi és un orgull molt gran i em sembla, no sé, posar-te límit a què pot passar. No sé si després això s'exportarà i tindrà un equivalent europeu, a nivell mundial, no ho sé. Que ho disfrutin, que al final els protagonistes i els que s'ho mereixen són els participants i les participants i nosaltres els acompanyarem fins allà on puguem. Doncs ja ho sabeu, aquí a la inauguració, a la gespa del nou estadi Costa Daurada de la Lliga Genuïn aquest divendres i després doncs, tot el torneig per endavant. Moltíssimes gràcies a l'entrenador del Nàstic Genuïn, Rafael Magrinyà, i res, ens veiem a la propera furgó. Adeu!